pedimos la presencia al escenario de nuestro formador y amigo Miguel Gil, del compositor y letrista de la canción Vicent Ros y del ilustrador y formador Manu Pérez. Bueno, sois maravillosos, o sea, y sois unos, iba a decir una palabrota, pero esto no se hace. Yo venía a saludaros, a veros, a estar con vosotras y vosotros. Estoy encantado y seguid creando y seguid haciendo óperas y seguid trabajando por un mundo mejor. Muchas gracias. Sí, Miguel, ha sido un placer, lo hemos realizado con mucha ilusión y queremos entregarte la partitura de la canción y que la disfrutes igual que nosotros, componiéndola y cantándola. Gracias, Miguel, por todo. Lo subo un poquillo que si no la espalda se me va a hacer polvo. Tranquilo, Miguel, voy a ser corto porque me han dicho que como no era muy listo no podía hablar mucho. Vale, entonces, aparte de esta canción preciosa que han compuesto y interpretado, tuve la suerte de que me encargaran hacerte un dibujo, ¿no? Que como bien sabemos, algo de eso sé, ¿no? Y entonces, la verdad que este dibujo fue un placer hacértelo porque aportas tanto a este trabajo, a este proyecto y a la vida de todos los que te rodean, que solo me siento agradecido de haberlo hecho para ti. Entonces, espero que tengas un recuerdo espectacular de este día y te hago entrega de este dibujo. Y en nombre de todas y todos los docentes que hacemos AO, queremos hacerte entrega de esta placa conmemorativa del acto. Gracias. Yo decía que hay que dar un paso atrás, por favor. Dejad dar un paso atrás. Solo un día, solo un día. Espera, Miguel, perdona. Abans d'acabar, demanem a Miguel que es quedi amb nosaltres perquè anem a repartir un detallet a cada centre, SAO. I mentre es preparen els i les representants dels centres, volem convidar a pujar a dalt a l'escenari a Neus García Ballester, guanyadora del concurs del cartell commemoratiu de l'acte d'avui, SAO, Arrels Compartides. Neus forma part de la companyia d'òpera Benidorm-Llerós, de sisè de primària al Cell Maestral de Benidorm, i és l'autora del cartell que ha acompanyat i donat imatge a aquesta jornada tan especial, una obra que va ser escollida com la més votada del professorat i alumnat de SAO. Abans de continuar, volem fer una menció molt especial i expressar el nostre més sincer agraïment als membres del comitè pedagògic del projecte SAO, Miguel Gil, Benja Garzón, Pau Poveda, Paula Hortolà, Salva Bofí i Almudena Carrascosa, que en aquests moments, des de diferents punts d'aquest edifici, treballen amb generositat, dedicació i estima perquè aquest acte i el projecte SAO siga una realitat. Per favor, aneu pujant també a l'escenari junt als docents. I mentre els centres comencen a pujar pel seu detallet i ens preparem per a finalitzar l'acte amb la cançó de SAO, aprofitem
per agrair la vostra assistència a l'acte, omplint un total de 1.300 butaques d'aquest espai tan important per a nosaltres com és el Palau de la Música de València. Volem agrair especialment a Vicent Guimerà, director del Palau de la Música de València, i a la subdirectora Nieves Pascual León per la cessió d'aquest meravellós espai, així com a tot l'equip de treball del Palau de la Música, que ens han ajudat i orientat en tot moment i ens ha facilitat tot el necessari per a fer possible aquest acte. També a l'Ajuntament de València i al CEIP Rosa Serrano de Paiporta per a la gestió de la cessió de l'espai. A tot l'equip de col·laboradors, professorat i professionals del món de les arts que al llarg d'aquests anys han estat al costat del nostre projecte formant-nos i ajudant-nos a créixer. Enar Fuentetaja, Miguel Tornero, Miguel Arnau, Joan Collado, Yolanda Muñoz, Andrés Póveda, María Ferrando, José Luis Liarte, Santi Monforte, Elena Baviera, Alicia Herrero, Víctor Gil, Jesús de Bon, Jorge Sastre, María de la Mar Torres, Kika Garcelán, José María Adame, Lucía Ramon Laca i Manu Pérez. Vos demane també que pugeu amb nosaltres a l'escenari, que tenim un detallet per a vosaltres també. També volem agrair a Jesús, Alba, Alfred Picó, de la Sala L'Horta de Castellar Liberal, que ens hagin acollit, que siguen la nostra seu actual i que ens ajuden a continuar creixent al seu costat. Als Cefires, demanar-los públicament un suport ferm i una iniciativa amb una participació i un impacte educatiu més ampli. Agrair a Inspecció Educativa, als equips d'innovació, als equips directius i a les famílies per creure en el nostre projecte i mostrar-nos el suport necessari perquè continuem creixent. I abans de finalitzar també volíem compartir amb vosaltres una notícia molt important. Demà un equip representant de Saó viatjarà a l'Espluga de Francolí, a Tarragona, ja que el nostre projecte ha estat distingit amb el Premi Baldiri Experiències de la Fundació Carulla, un reconeixement que posa en valor iniciatives educatives innovadores capaces de transformar l'aprenentatge a través de l'art, la creativitat i el compromís social. Aquest guardó reforça una convicció que ens acompanya des dels inicis del projecte. Com afirmava el filòsof i pedagog John Dewey, l'ambient és el que educa. Per això, defensem que les nostres escoles i els instituts han de ser espais on els més menuts i els joves cresquen i maduren lliures, segurs i còmodes. Aules amb llum natural, temperatura agradable, una atenció personalitzada, mobiliari funcional, infraestructures dignes i recursos materials i personals adequats. Centres que cuiden tant les persones com els entorns, perquè l'escola no prepara per a la vida, és la vida mateixa. I per aquest motiu mateix val la pena continuar lluitant per una escola pública que cuide les persones tant com els aprenentatges, que mantinga vives les nostres arrels i que faça créixer les ales de les noves generacions. Perquè educar no és només transmetre coneixements, sinó formar persones amb criteri, sensibilitat i esperit crític, capaces de construir una societat més justa des del respecte, l'escolta i el diàleg. Enhorabona, Projecte Saó, i a totes les persones que el fan possible. Continuem cuidant les llavors d'avui perquè seran els fruits que transformaran el demà.